bueno, pues amb ganes d'arrencar. Crec que des del club, des del cos tècnic, portàvem dies esperant la data d'avui, el 9 d'agost, no? Que és l'inici d'una nova etapa per al club, a la primera divisió, que afrontem amb moltes ganes i, bueno, i aquí estem, amb ganes de continuar amb el treball que van començar fa 2 anys. Bueno, un proyecto interesante que lo vamos a tratar de afrontar de la mejor manera y con la seriedad que se merecen. Pues estic molt content d'arribar a l'Inter, ja que és un projecte important com a club i amb el que espero créixer amb ell. És un club en el qual m'he parlat que té unes expectatives i un projecte molt important i vull formar part d'aquest projecte perquè crec en ell. Una temporada més i amb molts canvis, la veritat és que molt bé, molt il·lusionada, fa bona pinta aquest nou equip, tot el cos tècnic, l'organització que hi ha i molt bé, amb moltes ganes i amb ganes de que tothom tingui ganes de treballar i que sortin bé les coses. La meva funció és encarregat del material i ajudar el cos tècnic en tot allò que vulguin de mi. La meva feina serà juntament amb el cos tècnic, l'Àlex i el Sebas, portar la preparació física i muntar els entrenaments perquè es treballin tots els aspectes, tant tàctics, físics com tècnics al mateix temps. La meva feina, bàsicament, abans dels entrenaments o dels partits, valorar que tothom estigui en condicions de jugar, si algú necessita assistència, escalfaments, embenatges, qualsevol cosa que m'impliqui a mi, i durant els entrenos, partits, qualsevol cosa que passi a nivell de lesions està allà i post-entrenaments i partits sobretot, trabajar a tope. Bueno, el juego más que nada va a ser sabiendo de que es un equipo que recién asciende, ver cómo afrontamos el comienzo del campeonato y de poco a poco y si vamos sumando ir apuntando un poco más. Jo per mi encantadíssim de tenir l'estaf que tinc, amb Seba, amb Lluís, amb Berta, amb Coque, amb Pasqui, amb Barru. Encantadíssim, estem creixent a nivell del club. La categoria exigeix més coses i una d'elles és el cos tècnic, ha de créixer, hem d'intentar aportar el màxim de recursos i ser el màxim eficients amb els nostres jugadors i per part del club ens estan posant els medis.